pesar d'haver decidit separar-se dels occitans, inexplicablement, un any més tard comença a Barcelona l'edició de la Grammatica Occitana d'Eloís Alibert, el qual no pot editar-la perquè no té pressupost, i a Barcelona apareix un patrici emèrit que l'editarà. La pregunta és òbvia. Si els catalans han decidit que occità i català són dues llengües diferents, quin interès tenen a publicar la Grammatica d'Alibert, que és la base de l'occità actual? Una obra que és aliena als catalans segons han decidit ells mateixos, per què s'edita a Barcelona? Potser el fet té una explicació, sí. La gramàtica alibertiana primer és manipulada i després publicada. Una de les qüestions fonamentals és que allà on Alibert diu que llenguadocià i català són dos dialectes de la llengua d'oc, els editors barcelonins decideixen esborrar l'afirmació del mestre en el manuscrit i, on deia dos dialectes, fer una manipulació burda i publicar-la dient que són dues llengües. Manipulació a la voluntat d'Alibert que no s'ha rectificat mai. Ni científics, ni lingüistes occitans ni catalans han revisat mai el manuscrit d'Alibert. L'edició d'aquella gramàtica durà 3 anys, 1935-37. Es va acabar en plena guerra espanyola i l'Institut d'Estudis Occitans la va reeditar en 1976 i, pel que sembla, sense preocupar-se de revisar l'original. Són coses que passen, clar. I en la classe vinent més, au, cacau.